Palma torna a acollir un acte de la presidència espanyola de la Unió Europea. Es tracta de la conferència sobre responsabilitat social empresarial. Durant dos dies, experts europeus cercaran la manera de fomentar aquesta nova mentalitat de gestió. A les Balears existeixen unes 200 empreses que ja apliquen valors ètics. El govern està preparant un llistat amb les empreses balears socialment responsables i calcula que podrien ser unes 200, és a dir, companyies que, com aquesta fusteria, aposten per valors ètics en la gestió del dia a dia, com poden ser els plans d'igualtat, la conciliació de la vida familiar i laboral o el compromís amb la comunitat i el medi ambient. Palma, en el marc de la presidència espanyola de la Unió Europea, acull avui i demà la primera conferència sobre responsabilitat social empresarial, amb experts arribats de diferents parts del món. D'aquí han de sortir propostes i recomanacions perquè els països fomentin aquesta nova mentalitat de gestionar les empreses. No és una moda passajera, no tiene que ver solo con los momentos de expansión, sino que va a ser clave para salir de la crisis en la que estamos. No és un canvi d'anunci, no? De televisió a Maco, no? Sinó que és un canvi molt més profund. És fer veure a les empreses el paper que han de mantenir quant a les seves relacions més enllà del compliment de les obligacions legals. No? Paral·lelament a la trobada del nivell en la qual participen polítics i representants de multinacionals, Eticentre ha organitzat dos dies de tallers per a les petites i mitjanes empreses d'Espanya. Un dels objectius és aprendre a usar les eines de la responsabilitat social per pal·liar els efectes de la crisi econòmica.